Amigues i amics, avui és d'aquells dies en què tenim motius per a la tristesa però també per a l'alegria. El que passava fa 100 anys en el valencianisme, que ens va deixar una de les figures més rellevants en aquells moments del valencianisme, activista sobretot, escritor, i que jo penso que s'hi va quedar, de la seva obra va quedar molt, encara que els primers anys del nostre valencianisme no sabíem ni que havia existit, però ell va deixar senyal. Per damunt de tot, ens ha d'unir una paraula: esperança. Esperança d'arribar a l'ideal al qual tots els pobles han d'aspirar, i el poble valencià no pot ser-ne una excepció. Consciència de ser poble, orgull de ser-ho i voluntat de continuar encaminats a la realització plena com a col·lectivitat ben definida que som, i amos i senyors de les institucions i l'ordenament jurídic del qual vulguem dotar-nos valencianes i valencians. Eixe era el missatge que traslladava a la societat valenciana Vicent Tomàs i Martí. Podem lamentar-nos perquè no el va poder transmetre durant més anys, morint tan jove com ho va fer ara fa un segle, l'1 de febrer de 1924. Però la llavor estava sembrada. L'activitat política i cultural dels anys posteriors va consolidar el renaixement de la llengua escrita i un valencianisme polític anava instal·lant-se en molts sectors de la societat. Per això podem estar també contents. Després, pels avatars de la política, vingué el parèntesi més llarg i més forçat, perquè períodes de desconcert i abúlia n'hi hagué ja les primeres dècades del valencianisme i també els anys posteriors a la transició política, que ja hem viscut quasi tots els que estem ací. Però avui aquell patriotisme confús de fa 40 o 50 anys, torbat per molts factors i mancar de bons fonaments, ha madurat i pot oferir a la societat unes idees més clares, uns objectius polítics ben definits i un caminal, una paraula que li agradava tant gastar a Vicent Tomàs, un caminal clarament diferenciat d'enemics i col·laboracionistes. No pararem fins a aconseguir la plena sobirania del poble valencià, la República Valenciana. I ara digueu amb mi els visques. Visca l'estat valencià. Visca! Visca el poble valencià. Visca el poble! Endavant. Ara, a banda de que algú més pot parlar, vos explique el programa que tenim.